Bona tarda. Avui, quan celebrem el Dia de la Llibertat de Premsa i d'Expressió, que per cert cada cop més amenaçades, les nostres fronteres estan tancades. Sí, els dirigents del Banc Central Europeu han decidit venir a casa nostra i han tancat les fronteres perquè, suposo jo, perquè els gamberros de fora no es barregin amb els nostres. Això en el dia també, a la setmana que s'ha celebrat el Dia del Treballador. Suposo que també es podria canviar per dir el Dia de l'Aturat. I això, més coses també. El diumenge sabrem qui guanyarà les eleccions franceses, Hollande o Sarkozy. També se celebrarà el Dia de la Mare. Quantes vegades no ens hem recordat de la mare d'alguns polítics i d'alguns governants? Això en un dia en què la crisi continua, les retallades també, i els polítics l'únic que fan és fotre la culpa a l'altre, al veí. Fins i tot assistim, vegeu bé, als polítics, aquells que també tenen responsabilitat en aquesta economia, en aquesta retallada, a les manifestacions dels treballadors. Quina barra. I avui, aquesta crisi que sabem, el que ens està passant molts, els aturats i tot això, sabem que això provoca un sentiment d'inseguretat. I és això que volem parlar, d'inseguretat. I per parlar d'inseguretat i de seguretat ciutadana hem convidat un especialista en aquest tema. Ara mateix en parlem. Comencem. Ja us deia que el meu convidat d'avui és un expert en seguretat, és el responsable del Pla de Seguretat de la ciutat de Tarragona, és el cap de la Guàrdia Urbana, Enric Fernández. Gràcies per haver accedit aquí a la invitació de la República Txeca. Moltes gràcies a vosaltres, estic encantat. Volia començar per preguntar-li, avui és el dia de la llibertat de premsa. Jo deia que la llibertat d'expressió, de premsa, han viscut millors dies que no pas avui. És important la llibertat de premsa pel cos que vostè dirigeix? Jo crec que sí, està regulada i una de les funcions de qualsevol cos policial, i en concret la Guàrdia Urbana, és vetllar pels drets i llibertats dels ciutadans. Aleshores, la comunicació, la llibertat d'expressió entra dins d'aquest àmbit de llibertats generals. O sigui que sí que és un factor molt important. I també suposo que la premsa és molt important pel vostre dia a dia. Quina és la relació que vol mantenir, perquè vostè pràcticament fa un mes que està al capdavant de la Guàrdia Urbana, quina relació vol mantenir amb la premsa? Tenim ja una relació establerta. La Guàrdia Urbana té més de 150 anys d'història. Aleshores, ha viscut diferents èpoques, diferents processos d'adaptació, de modernització, i en l'actualitat, dins d'un pla de govern, un pla director de la Guàrdia Urbana, n'hi ha establert un sistema de comunicació diària, contínua, en els mitjans de comunicació, donant la informació, els fets que siguin una mica de relleu de cada dia, i a partir d'aquí, en el Departament de Comunicació del propi Ajuntament, hi ha una relació molt fluida, molt directa i propera, o sigui, és una qüestió molt del dia a dia. Per què va decidir ser policia? Bueno, fa ja anys que ho vaig decidir. De fet, porto 20 anys, he fet ja els 20 anys la Guàrdia Urbana de Tarragona, no estic nou, no estic de nou al cos. La decisió és una qüestió, suposo que també fruit d'un procés des que vaig finalitzar els estudis a la universitat, d'integrar-me en la vida quotidiana, en la vida ordinària, i vaig pensar que la policia era una qüestió que estava molt al tanto del que passava en la gent, en la societat, en les ciutats on la gent viu, conviu, i he pensat, decidit que des de la meva perspectiva com a psicòleg, que és la meva formació acadèmica, tenia una vessant molt important per desenvolupar. Abans es deia que anava pel cos policial aquells que fracassaven amb els estudis. Això és llegenda urbana o hi ha alguna cosa de veritat? No sé, potser no ho sé.
no conec un estudi que ho digui clarament, i aquestes afirmacions, no sé, ara sí que és veritat que en una època de crisi i que no n'hi ha moltes sortides de feina, n'hi ha potser més gent que es presenta a oposicions de Guàrdia Urbana o de policia en general, que no passa en un altre moment, que la gent n'hi ha altres alternatives. Però bueno, sí que és veritat també que dins del cos de qualsevol cos de policia, ja sigui Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra o un altre, sí que n'hi ha cada vegada més gent que té formació universitària, que ja la porta quan ingressa o que fins i tot està M'està dient que estan preparats, són persones ja preparades. En general sí, jo crec que tenim un gran nivell de formació dins el que és el capital humà que formen les plantilles de policia. Què tal aquest mes al capdavant de la Guàrdia Urbana? Bueno, doncs jo he rebut un missatge de l'equip de govern de tirar endavant, de mantenir... Quin ha estat aquest missatge? Quin ha estat l'objectiu? L'objectiu, mantenir, n'hi ha una idea molt clara, que és mantenir el pla director que està en funcionament actualment en la Guàrdia Urbana, que fonamentalment es basa en la qüestió de mantenir un servei de proximitat, un servei en les especialitats que ja estan establertes dins de la Guàrdia Urbana, que podien parlar una mica de dir, són microespecialitats dins de l'àmbit de la seguretat d'una ciutat, i enfocar-lo cap a un servei de qualitat, una millora contínua que s'adapti a les noves demandes i necessitats. El missatge va ser molt clar, a partir d'aquest pla director, adaptar-lo a les noves circumstàncies que tothom ja coneixem, de la societat. Que vostè és l'autor d'aquest pla de seguretat. Això també a banda, o sigui, he fet durant aquests 2 anys anteriors, he desenvolupat, he redactat un pla de seguretat local que neix d'una voluntat de l'autoritat municipal, de l'alcalde, i en funció d'una llei del govern de la Generalitat, la llei 4/2003, que parla d'un sistema de seguretat pública, i que, a banda de que la Generalitat té un pla de seguretat general per a Catalunya, les administracions locals i els ajuntaments han d'aprovar els seus respectius plans de seguretat local. Aleshores, hem establert, hem definit una sèrie d'eixos estratègics per desenvolupar, i és una qüestió molt transversal que involucra no només a la qüestió policial, aquesta que tradicionalment considerem que és la seguretat, sinó també altres aspectes com serveis. Abarca tots els sectors de la societat. Intenta transversalment fer referència a qüestions d'assistència social, d'urbanisme, de seguretat urbanisme, de qüestió mediambiental, de protecció especial a la gent, als escolars, d'atenció especial a les víctimes de violència masclista, en fi, una sèrie, són 14 plans que intenten agafar tot un ventall del que podem considerar la seguretat d'una ciutat. De fet, el pla porta com a títol Pla de Seguretat Local Tarragona Ciutat Segura. Aquest seria l'objectiu finalista. Tarragona és una ciutat segura? Sí, jo crec que sí, és una ciutat molt agradable, segura, tranquil·la, independentment que nosaltres tenim feina, tenim molta feina cada dia. És fàcil gestionar en temps de crisi els 200 agents que sou? Perquè cadascú té la seva personalitat, cadascú té la seva vivència personal i història personal? És veritat, les organitzacions humanes són les més complexes. No és el mateix una fàbrica de producció en cadena, que la maquinària de tant en tant es fa a la ITBB, funciona i produeix. Nosaltres produïm serveis, i els serveis que els produeix una persona, un agent de policia, en contacte amb una altra persona que és el ciutadà. Aleshores és complex. Aquest màrqueting, diguem, de relació no és tan fàcil com una qüestió més mecànica. Aleshores sí, i de fet, si tenim en compte que la Guàrdia Urbana té aquesta altra vessant, a vegades no ben entesa, de posar denúncies, la qüestió de la vigilància del trànsit, el servei de la grua... Com està la grua de salut? Bé, funciona... I es recomana, no? Com està? Vull dir, treballa molt la grua a casa de la nostra ciutat? De fet, ha baixat una mica. Ha baixat? Ha baixat. El rendiment o els resultats, els seus serveis d'aquest any 2010-2011, en relació a l'anterior, han reduït, s'han reduït. I això es deu a què? Que la gent és més cívica per cant o la policia és més benèvola? Potser un equilibri entre totes dues. Jo no m'atreveixo a dir quin és el factor que està al darrere, el factor principal. El que sí és clar és que n'hi ha una voluntat o una prioritat en el servei de no anar
de no donar-li una prioritat a aquest tema del trànsit. De no perseguir. De ser una mica més humans i atendre unes altres problemàtiques més que la gent pateix més. Això, si li parlo de Rafa Comas i José Miguel Abdelkader, què li ve al cap? Doncs han estat dos treballadors, dos funcionaris de policia que han estat al capdavant de la Guàrdia Urbana en un període cadascú. Des del 2009 fins a finals del 2010 i José Miguel Abdelkader va fer el relleu fins al dia 1 de març. Abans de Rafa Comas, vostè va estar ocupant aquesta responsabilitat. Sí, durant el 2008. És la segona vegada que torna al capdavant de la Guàrdia Urbana. Pregunto si hi haurà una tercera. No ho sé, jo no sóc qui ha de respondre a aquesta pregunta. Sé el que he fet, han passat una sèrie de coses, en el moment tot va succeir un moment, podem dir, històric, en el sentit que al novembre del 2008 es concloïa el desplegament de la Policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, es va fer tota una feina de preparar i signar un conveni de col·laboració que es va signar a finals d'octubre, novembre, abans del desplegament, i a partir d'aquí va venir la necessitat, l'equip de govern va decidir que volia tenir al capdavant de la Guàrdia Urbana una persona que vingués del cos de Mossos d'Esquadra. Aleshores van cridar al Rafael Comas, que es va fer càrrec durant aquest període. A partir d'aquí, i en compliment d'aquest ordenament jurídic de seguretat, també l'Ajuntament va sentir la necessitat d'elaborar aquest pla de seguretat, que va ser la tasca que se'n va encomanar. I ara està acabada. Està en procés ara d'aprovació, s'han fet una sèrie de tràmits formals, manca un pla, una fase definitiva d'elevar-lo a la Generalitat perquè doni el vistiplau o la seva conformitat amb el Pla General de Seguretat i finalment s'aprovarà a la Junta Local de Seguretat i passarà al plenari per donar coneixement a la resta de grups municipals. Molt bé, el nostre company Santi Cordón va estar a la comissaria, a la Guàrdia Urbana, va estar parlant amb el nostre convidat i ens aporta aquests detalls. Anem a veure. L'actual conjuntura econòmica i social ens condueixen a un sentiment d'inseguretat. Des del passat 1 de març i en substitució de José Miguel Abdelkader, Enrique Fernández s'ocupa per segona vegada del càrrec de cap de la Guàrdia Urbana. Té com a missió la de pugnar per la seguretat i l'ordre social en un moment en què tots els ciutadans reclamen una ciutat més segura. La proximitat és un dels seus principals objectius. Orgànicament em sembla que són 234, encara que estiguin enquadrats en la Guàrdia Urbana actual, crec que són 215. Campanyes de prevenció pel que fa a la qüestió del trànsit, la prevenció dels accidents, tenim els controls de velocitat, el seu objectiu és la reducció de la velocitat i la reducció de les conseqüències dels accidents. Bueno, va endarrerida, però són coses del temps, no? S'imagino que la crisi també tindrà alguna qüestió a veure. Sembla que ara està pendent que es faci un nou contracte, un nou plec de condicions amb una altra empresa, perquè sembla que allà hi ha hagut una fallida que fa l'empresa que tenia contractat aquesta fase final de gestir-la ja finalment, i em sembla que la fase és aquesta, que surti un altre contracte, fer una altra contractació per veure quina empresa es farà càrrec. Ho heu elaborat aquests darrers anys, dos anys i una mica més, que està pendent d'aprovació definitiva, està presentat ja a la Junta Local de Seguretat i el que intenta, el títol és Tarragona Ciutat, Pla de Seguretat Local Tarragona Ciutat Segura, que intenta marcar les línies estratègiques del que ha de ser la seguretat de la ciutat. De manera que sigui una eina que l'alcalde la tingui per dirigir la Junta Local de Seguretat en un àmbit el més ambiciós possible de totes les qüestions que tenen a veure amb la seguretat que es veu, es percep, es produeix a la ciutat. Tarragona, malgrat tot, és una ciutat segura.
La Guàrdia Urbana, criticada per uns i defensada per uns altres, fan una aposta ferma per la professionalitat i per aconseguir la confiança de la societat. Perquè no oblidem, la seguretat és cosa de tots. Quanta raó té el nostre company Santi Cordón quan diu que la seguretat som tots i la fem entre tots. És així. Com estem a nivell de civisme a la ciutat? És una societat molt viva, no? Tarragona. De fet... Però a nivell de civisme què vol dir? Que n'hi ha molt de moviment. Jo crec que en general molt bé estem bé. Si és una resposta en una paraula, és aquesta. Perfecte. A nivell de queixes dels ciutadans envers la policia, quines queixes, sembla ser que hi ha algunes queixes, sobretot a vegades el tracte, que no és moltes vegades l'adequat, els agents és això que dèiem, la situació és difícil, tenen les seves vides familiars. Quina és la queixa predominant dels ciutadans envers la policia? No puc donar-te una resposta exacta i concreta, però sí que és veritat que a vegades ens arriben queixes pel que fa al tracte. El que passa és que el que fem és intentar esbrinar una mica què ha passat, de què va, quines són les circumstàncies en les quals s'ha donat aquest fet i aquesta... Quin hi ha una mica al darrere. A vegades n'hi ha surt a partir d'una qüestió d'una multa de trànsit. Passa molt sovint, entre cometes, però de tant en tant. Normalment creiem que és quan passa més, arran d'una denúncia de trànsit i es complica, perquè la persona a vegades vol que la gent no faci res o contesta d'una manera una mica que tal, el guàrdia no ho entén, intenta, té el seu mapa cognitiu de dir jo estic aquí per fer aquesta feina i a vegades no n'hi ha un enteniment. Vostè creu que dins la Guàrdia Urbana a vegades hi ha alguns excessos, hi ha alguns policies que exageren, alguns policies mal educats? Sabem que als ciutadans hi ha de tot, també hi ha molt mal educats, l'incivisme està a l'ordre del dia, però li pregunto, i vostè com a psicòleg, hi ha gent mal educada al seu cos? Jo crec que en general podem estar molt satisfets de la Guàrdia Urbana de Tarragona. La gent està molt ben preparada i té una consciència molt clara de quin és el seu servei i el servei de qualitat que volem i que vol donar al ciutadà. A banda d'això, sí que potser en un moment donat pugui haver-hi un malenteniment. Potser sí, jo no estic dient que no passi, perquè pot passar en qualsevol, no només en la Guàrdia Urbana, sinó en qualsevol altre servei. Però jo estic molt satisfet i crec que la ciutadania pot ser-ho, igualment està molt satisfeta de la seva Guàrdia Urbana del servei que dona. Té un afany recaudatori, la Guàrdia Urbana? No, de cap manera. La prova és que, evidentment... Quan es multa, per exemple, un ciutadà que està tocant saxo, o trompeta, o trombone, o... No. La nostra resposta va, lamentablement, a vegades molt darrere dels fets i de les queixes i de les sensacions contràries a aquest fet que es produeix. És a dir, no arriben a tot. I pel que fa a qüestions de denúncies i tal, hem reduït el nombre de denúncies pel que fa al trànsit i l'actuació fins i tot de la grua, que és, diguem-ne, l'eina una mica més repressiva, la que més mal fa a la butxaca de les persones. Aleshores, això és una mostra objectiva de dir no n'hi ha aquest ànim recaudatori. I el que sí és que és veritat és que hem de fer complir i mantenir uns estàndards de servei i d'equilibri, ja siguin en l'àmbit del trànsit o altres àmbits de molèsties, de compliment de les ordenances i de moltíssimes coses. L'aparcament a la ciutat és un caos. Vostè és conscient? Bueno, a l'aparcament n'hi ha una demanda molt forta d'estacionament, sobretot en superfície, perquè és veritat que potser n'hi ha de pàrquings que tinguin espai encara buit al seu establiment. La gent li costa fer maniobres, entrar dins, a sota del territori, pagar, també és veritat, i si la juga, de tant en tant si la juga, i ja ho fa en una zona blava, una reserva de càrrega i descàrrega, o on trobi un forat. N'hi ha llocs perennes, crònics, de dir que la gent fa aquesta petita parada per fer una petita gestió, o anar al banc, o al caixer automàtic, coses d'aquestes, i ho sabem, i convivim.
sobretot conviure. Convivim. Quina és la relació que manté la Guàrdia Urbana amb els Mossos d'Esquadra? Bueno, molt bona. De fet, som pràcticament una mateixa família, diferent administració. Ha millorat molt, però. Sí, però ha millorat, però jo crec que de sempre ha estat molt bona. De fet, jo recordo quan vaig arribar a Tarragona a l'any 91, ja n'hi havia un petit cos de Mossos d'Esquadra que estava aquí desplegat més que res per donar seguretat a les seves instal·lacions, al Departament de Governació. I com que a vegades a la nit tenien patrulla i no sabien ben bé què fer, venien, s'afegien al servei de la Guàrdia Urbana a la nit. Parlo abans... O sigui, no hi ha guerra aquella de veure qui mana més i qui mana menys, oi? No, potser n'hi hagi relacions personals més que res, però tenim una molt bona relació, i fins i tot personal. Jo personalment els dos intendents, el que mana l'àmbit regional i l'ABP de Tarragona, que els conec de fa temps, tinc una relació magnífica. I quan hi ha qualsevol problema, perquè és evident que entre persones... Sempre hi ha friccions. Exacte, per qüestió del servei, normalment, perquè a vegades ho entenen uns d'una manera, uns altres passa fins i tot dins de la Guàrdia Urbana mateixa, és a dir, són coses humanes. Li vull demanar, vostè contesta si vol, si creu que no ha de contestar, no ho faci. Aquesta policia està massa polititzada? No, la policia no està polititzada. La policia fa el seu servei, té una norma, té una llei que regula el que és la policia i té unes lleis que són les que han de fer complir, vetllar pel seu compliment. Aleshores, fa el seu servei. Una altra cosa és que l'equip de govern, que té un color polític determinat, ara aquest, en un altre moment tindrà un altre o el que sigui, té un model i aquí n'hi ha un pla, un disseny que vol tirar endavant, que està en marxa i és fins aquí sí. És fàcil ser cap de la Guàrdia Urbana? No, no és gaire fàcil. Amb aquest govern? En aquest o en qualsevol. Ser cap de la Guàrdia Urbana és complex, perquè tens molts fronts oberts i que demanen, i clar, n'hi ha sempre una figura que està allà, que és la que en un moment donat rep tot, no només les coses bones, sinó també les que no són tan bones. Aquesta policia, deia vostè que vol ser una policia de proximitat, una policia que vol conquerir la confiança del ciutadà. Amb dues línies, com pensa fer-ho? Ja ho estem fent. De fet, jo crec que la policia local de sempre ha estat una policia, la que per disseny, per ser la policia del municipi, de l'Ajuntament, forma part del propi Ajuntament, és a dir, de l'administració més propera al ciutadà. Els ciutadans van a l'Ajuntament a veure l'alcalde o els regidors a demanar coses, i la policia forma part de tot aquest engranatge, de tota aquesta estructura local, municipal, i complimenta, segueix allò que arriba a les portes de l'Ajuntament. I en els dissenys actuals de com es fa una policia i una policia local, una guàrdia urbana en aquest cas, hem donat passos per establir una sèrie de mecanismes, d'itineraris, de guió, d'objectius, d'adreçar-nos i visitar i tenir contacte permanent amb diferents entitats. Les xarxes socials són importants per la Guàrdia Urbana? Ho són, ho són. Les utilitzeu? Sí, nosaltres i altra gent que ens arriba... Nosaltres fem servir moltíssimes coses intentant esbrinar què és el que passa i quines són les inquietuds, i fins i tot intentar prevenir determinades coses. I volem ser proactius, no només reactius en un moment donat d'arribar allà quan el fet ha succeït, sinó una mica abans intentar prevenir-lo. Aquesta és, diguem-ne, l'eina més bàsica del nostre cos. Vostè, amb el sindicat de la policia, quina relació té? Molt bona. En aquest moment he parlat amb ells, els he explicat, he rebut les seves inquietuds i hem parlat per intentar entre tots, jo crec que formen part de l'organització, no són una alteritat, sinó formen part del cos i tenen els seus objectius com a una organització que vetja pels interessos dels treballadors i nosaltres també hem de vetjar, encara que siguem caps, comandaments o el que sigui. Amb el fet d'aquestes hores extres retallades a la Guàrdia Urbana, com pot mantenir tranquil·la a tots aquests 200 agents? Explicant-los. Ells entenen? Ho entenen perquè viuen en un món que és l'actual i ho saben. Una altra cosa és que voldrien que fos d'una altra manera, però ho entenen, se'ls ha explicat. El sindicat que tenen a la Guàrdia Urbana ho ha entès perfectament
i és una qüestió que és claríssima, o sigui, no té volta, o sigui, és un missatge molt net i molt clar, no? I aleshores ho han d'entendre que fins i tot tenim la sort de tenir aquesta feina. Sí, cada vegada aquestes retallades s'ha d'entendre això, és això que m'està dient. I tant que sí. Però ho entenen, Per acabar, li pregunto només dues coses. Si algun ciutadà té necessitat de recórrer a la policia, a denunciar alguna gent que sigui mal educat o algun malentès, què ha de fer? Té una via, la més formal, és fer un escrit, adreçar-lo a l'alcalde, a l'Ajuntament, normalment aquestes qüestions entren en l'oficina, en la recepció, l'OMAC, que és l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament, a la Rambla, i des d'allà s'adrecen al departament que sigui. Això no en queda en paper mullat? No. Qualsevol... Segur? Primera línia, que és la més formal, o fer-lo per escrit, que queda un registre. Molt bé. I ells queda un rebut, una còpia del que ha demanat i les seves explicacions. A partir d'aquí s'esbrina què ha passat fins a un determinat nivell de veure i contrastar les opinions i li dient a la persona les conclusions a les quals s'han arribat, contestant aquestes queixes. L'última pregunta d'aquest programa, que és, vostè creu que encara serà el cap de la Guàrdia Urbana quan s'inauguri la nova comissaria? No ho sé, espero que sí. Jo soc funcionari de la Guàrdia Urbana, porto 20 anys, faré 21 aquest mes de setembre, i espero jubilar-me en aquesta Guàrdia Urbana. Però jo dic com a cap de... Com a cap? No ho sé. Jo entenc que aquesta figura de cap, i sobretot en els temps que tenim, canvia moltíssim les coses i potser és una qüestió que tingui altres maneres de decidir-se fins i tot quina ha de ser. Aleshores, jo de moment soc aquí, faré tot el que estigui en la meva mà per tirar endavant el projecte i la meva intenció no és marxar. De fet, és una decisió que he pres fa poc de no marxar a un altre lloc. Soc aquí. Molt bé, Enric Fernández, aquesta ha estat la entrevista que hem aconseguit, hem entès algunes coses, sobretot el funcionament intern de la nostra Guàrdia Urbana, aquesta gent que vetlla i s'esforça, molts d'ells, encara que hi hagi alguns que no ho fan tan bé, però molts d'ells s'esforcen per vetllar per la nostra seguretat, perquè nosaltres puguem ser ciutadans més segurs i poder viure en pau i conviure amb tranquil·litat. A vostè que ens ha seguit, li demano que ens acompanyi pel Facebook i també per la pàgina web larepublicatxeca.com i també, si vostè entra al nostre Facebook, nosaltres li regalarem, perquè al pròxim programa farem un any. Llavors, pot visitar, si voleu, aquest dissabte, aquest diumenge, el Dia de la Mare, pot anar amb el seu fill a visitar el Divertimax de Reus i allà segurament s'ho passarà un bon dia. A vostè que ens ha vist, moltes gràcies, sigui feliç. I a totes les mares del món, felicitats. A la meva també. Bona nit.